de l'imperi almohade, que són uns musulmans que han vingut del nord d'Àfrica, són uns integristes espectaculars, és a dir, són uns histèrics, per així dir, són inclassics, quasi són uns heretges dins del món musulmà, perquè són uns histèrics de no se pot veure vi. O sigui, els musulmans de Valencilla bevien tot el vi del món. O sigui, allò que els musulmans no bevien vi, no. Els musulmans de l'Andalus ho bevien vi, però a muntó. Ara, quan arriben els almohades, això diuen que s'ha acabat el vi i s'ha acabat beure. Bueno, doncs, estos són els que faran l'últim intent per a defensar el que és l'Andalus, esta zona de l'Andalus, contra els regnes cristians que s'invenen de cara, concretament Jaume I. I, per tant, comencen a fortificar i a preparar-se perquè ells pensaven que anaven a conquistar tots els regnes cristians i patissin una derrota tremenda en la batalla de les Naves de Tolosa, ells li diuen la batalla del Buitre, i després de la batalla ja veuen que no poden aguantar, que ells ja no van poder recuperar els territoris perduts de l'Andalus. Al contrari, se'ls venen de cara els cristians. Per tant, tenen que defensar el territori i comencen a fortificar, a posar torres en les aldees. Posen la torre com la de Godelleta, que han vist. I este castell, este castell està bé, perquè és un castell molt potent, però ja no pot funcionar tot sol, sinó que tenen que fer tota una xarxa de castells intercomunicats de manera que puguen veure entre si. Per tant, el que fan bàsicament, mantenen la fortificació com era, però fan la torre encara més alta per a que visualment pugui connectar molt bé en Bunyol, en Macastre, i fer senyals ja seguint la línia cap a Montroi i cap al castell dels Alcalans. És a dir, ja se tracta de fer tota una xarxa defensiva.